I deixin-me que diga que no puc acabar sense fer esment, sense denunciar el que està passant ara mateix a Badalona, un desallotjament en hivern sense alternativa habitacional de centenars de persones. És una vergonya i és una vulneració dels drets humans. Abans ha arribat la Policia Nacional a fer els controls d'estrangeria que serveis social. El que cal és aprovar d'una vegada per totes la ILP de regularització ja, el que cal és acabar amb els problemes d'infrahabitatge que té el nostre país i en cap cas el camí pot ser estigmatitzar i deixar en el carrer a qui més ho necessita. Gràcies. Per respondre té la paraula el president de la Generalitat. En matèria de compliment de lleis, les hem de complir totes. També quan una jutgessa ens mandata a fer un desnonament que no ha instat el Govern de Catalunya, que ha instat l'Ajuntament de Badalona i que el Govern de Catalunya està acompanyant amb valors per fer les coses ben fetes i que està ajudant a atendre tothom que s'ha d'atendre. També en aquest cas s'han de complir les lleis i ho estem fent. No tenim altre camí que aquest d'aquí.